Participar en aquest concurs és un honor. Quan em van dir que era finalista em vaig posar molt contenta i és un reconeixement del valor del treball realitzat. Ha sigut una experiència molt positiva per mi. M'ha reafirmat allò que sempre m'han dit des de casa. Amb dedicació, esforç i insistència es pot anar molt lluny. Ha sigut una molt bona experiència, sobretot a nivell acadèmic. També ha sigut una molt bona manera d'endinsar-me en la investigació científica i viure de primera mà com es du a terme una pràctica, el seu pas a pas i tot el que requereix. Ha sigut força interessant voler presentar el treball al Premi del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, perquè el fet que fos una institució puntera en el món de les ciències biomèdiques he hagut de ser més rigorós i em sembla que això m'ha ajudat a fer un treball d'una qualitat més alta. Per mi, haver participat en els Premis PRBB ha estat una gran oportunitat, a més d'un reconeixement a l'esforç que li he posat en el meu treball de recerca en un àmbit que m'agrada.